Palestine. Free, free Palestine. Free, free, free Palestine. Free, free, free Palestine. No more murder, no more lies. No more murder, no more lies. Free, free, free Palestine. Free, free, free Palestina. Palestina. Oh, oh, oh. Palestine in my heart. Palestina. Palestina. Oh, oh, oh. Palestine in my heart. Freedom is our destiny. Gotta make a choice, better be on the right side of history. No one can be free until we all are free. Enough is enough. We gotta stop this genocide. Estem en la manifestació número 12 des d'octubre de 2023 a la ciutat de València. Estem en la convocatòria número 13 a tot l'estat espanyol des de gener de 2024, coordinades per la RESCOP, i estem un dia més demanant amb alto el foc o sense alto el foc que aturem el genocidi, fi al comerç d'armes i les relacions amb Israel. Encara que n'hi hagi alto el foc, encara que es trenque l'alto el foc, n'hi ha una generació o moltes generacions de persones que han après a lluitar gràcies a Palestina els últims 15 mesos. I aquestes persones joves i no tan joves saben una cosa, i és que ja no es conformen amb l'alto el foc, ja no es conformen amb la fi del genocidi. El que volen és la descolonització de Palestina i l'alliberament de Palestina des del riu fins a la mar. I no pararem fins a aconseguir-ho. Fa un any, Israel havia assassinat ja a desenes de milers de persones. Avui sabem que més del 10% de la població de la Franja de Gaza ha estat assassinada pels bombardejos, la fam o la falta d'assistència sanitària. Ho ha fet amb el silenci i la complicitat dels governs, inclòs el govern espanyol, però per suposat no amb el nostre silenci. Els carrers han dit no, no en el nostre nom, no, no amb els nostres diners. Durant l'últim any ens hem manifestat tots els mesos per denunciar la complicitat del govern, per exigir que trenque les relacions diplomàtiques, econòmiques, acadèmiques, esportives, culturals i sobretot militars amb Israel. Imposar un embargament d'armes és una obligació moral, ètica i legal. Ho diu l'article 2 de la Convenció contra el Genocidi. Ho recorda l'última opinió consultiva del Tribunal Internacional de Justícia i desenes de resolucions de Nacions Unides. Deixar d'armar a Israel i diferenciar el genocidi és el mínim que hauríem de fer per salvaguardar l'escassa credibilitat que li queda al dret internacional. El govern continua mantenint les relacions militars i de seguretat amb Israel i enganya la societat amb una solidaritat impostada. No es pot fingir recolzament a Palestina i seguir col·laborant amb el seu opressor. Vaixells amb material militar continuen passant pels nostres ports. Només entre maig i setembre, 25 vaixells amb 13.000 tones d'armament passaren per Algesires i altres milers de tones per València i Barcelona. Durant l'últim any s'han invertit més de 1.000 milions de diners públics en contractes amb empreses militars i de seguretat israelianes. Empreses que es lucren amb el genocidi, milions que podrien haver-se invertit en millorar la vida de la gent, en polítiques d'educació, sanitat o vivenda. Parlar de la fi del genocidi és parlar de justícia climàtica. La indústria militar, còmplice i gran beneficiària de la massacre de milers de persones, és una indústria altament contaminant. Durant els primers 3 mesos de bombardejos a Gaza es van generar emissions de CO2 equivalents a les que produeixen 26 països junts.
en un año. El genocidi en Palestina forma part de la catàstrofe ambiental. El món ha estat testimoni i còmplice d'un genocidi que ha devastat ciutats i camps, destruït xarxes de subministrament i sanejament per fer inhabitable el territori de Gaza. Acabem amb el genocidi, l'ecocidi, el feixisme i la indústria militar per salvar el nostre planeta. Exigim un embargament d'armes per defensar la vida ací, a Palestina i en tot el món. Des de la RESCOP i els col·lectius convocants li exigim al govern que imposi un embargament d'armes complet i immediat. No més vendes, no més compres i no més trànsit de vaixells amb armes cap al genocidi pel nostre territori. Que trenque relacions diplomàtiques, institucionals, econòmiques i esportives i culturals amb Israel i assegura el compliment de les exigències imposades pel Tribunal Institucional de Justícia que reclama la fi de l'ocupació i l'apartheid en Palestina i la prohibició de qualsevol col·laboració amb aquest règim il·legal. Que posi fi a la persecució i criminalització de la solidaritat amb Palestina i derogue la llei Mordassa. Els criminals són els que representen el govern d'Israel i els que li donen suport amb el seu silenci còmplice, no les persones que ixen al carrer a defensar la vida. Dins de la campanya Stop Armes con Israel, que inspeccione tots els vaixells sospitosos de portar armes a Israel per alimentar el genocidi, així com la fi del trànsit de vaixells de la naviera israeliana Zim i la fi del trànsit pel port de València i la resta de ports dels vaixells destinats a Israel. Stop vaixells de la mort, cap port per al genocidi. Que aplique sancions internacionals a Israel, com va demandar l'Assemblea General de la ONU el 18 de setembre de 2024. Que ature el genocidi a Gaza i a tota Palestina i fi dels crims sionistes contra el Líban, Iemen i Síria. Per últim, celebrem la signatura d'un alto al foc que pot suposar una treva a la massacre de Gaza. És una bona notícia que les bombes i els atacs de l'exèrcit d'Israel deixen de caure sobre Gaza. Però l'alto al foc només acaba amb aquest últim episodi de neteja ètnica que Israel va començar fa més de 76 anys. No posa fi a l'ocupació, l'apartheid i el règim colonial imposat per Israel sobre Palestina. La violència sistemàtica continua oprimint al poble palestí. Per això, la nostra solidaritat i les nostres exigències al govern no acaben així. Seguirem pressionant per a que el govern trenque la seva complicitat i per a que imposi un embargament d'armes, perquè el trencament de les relacions militars i de seguretat amb Israel continua sent necessària per deixar d'apuntalar a un estat criminal. Continuarem denunciant l'opressió i exigint justícia. Continuarem acompanyant el poble palestí en la seva lluita fins que Palestina siga lliure! Palestina lliure! Palestina lliure! Palestina lliure! Palestina lliure! Palestina lliure! De más de 450 días de genocidio, podemos decir con orgullo que el pueblo palestino, con su resiliencia y entrega, ha conseguido que se decrete un alto al fuego. Somos conscientes que con esto no ha finalizado el genocidio ni tampoco la ocupación, pero a pesar de ello, hemos de confesar que la felicidad se ha apoderado de nuestros corazones con esta noticia. Tras más de un año saliendo a las calles, alzando la voz y concienciando sobre la importancia del boicot contra las empresas cómplices, hoy podemos decir con orgullo que vemos los frutos de este trabajo. Es un pequeño paso, pero un gran logro para el pueblo palestino. Pero esta pequeña alegría no nos debe desviar de nuestro objetivo. Horas después de decretar el alto el fuego, el Estado colonialista de Israel bombardeó intencionadamente y asesinó a más de 100 personas. Como respuesta al acuerdo, el Estado de Israel ha demostrado nuevamente su sed por derramar sangre de gente inocente y su determinación de acabar con el pueblo palestino. A día de hoy hay más de 46.000 personas asesinadas, 100.000 personas heridas, 11.000 desaparecidos
y 1,5 millones de personas desplazadas. No son solo números, son personas que como tú y como yo tenían sueños, familias, amigos y una vida por delante. Personas que su único delito fue nacer en Palestina. En estos momentos, la mayoría del pueblo palestino, por no decir su totalidad, se ha visto en la obligación de desplazarse lejos de sus hogares buscando refugio y seguridad. La situación se agrava cada vez más. Las condiciones en las que se encuentran en este momento son cada vez más insostenibles. Tiendas de campaña inundadas, escasez de alimentos básicos. Quiero que penséis por un momento en el miedo que hemos pasado algunos de nosotros con las inundaciones vividas durante la Dana. Quiero que penséis en la agonía y la desesperación de no poder comunicarnos con nuestros seres queridos durante unos días y la desesperante noche que pasamos. Y ahora, imaginad ese sentimiento, vivirlo todos los días. Imaginar vivir en una tienda de campaña y tener que vivir inundaciones todos los días. No poder dormir a causa de los continuos bombardeos y zumbidos de los aviones. Ahora, imaginar vivir de esta manera durante más de 465 días. Las atrocidades del Estado sionista cada vez son mayores. Además de bombardear hospitales, colegios, ambulancias y tiendas de campaña, también bloquea la entrada de cualquier ayuda humanitaria, agravando de esta manera aún más las condiciones de vida del pueblo palestino. En estos momentos, en Palestina, si no mueres alcanzado por una bomba, es posible que mueras de hambre o de frío. Hemos sido testigos del fallecimiento de niños y niñas a causa del frío extremo a diario. El pueblo palestino está cansado, nos ha confiado su voz y su lucha. Es por ello que estamos hoy aquí reivindicando la injusticia y condenando el colonialismo y el apartheid. ¿Qué pasaría si esto te sucediera a ti o a algún familiar tuyo? ¿Qué pasaría si el día de mañana te vieras despojado de tu hogar, de tu tierra y tuvieras que refugiarte lejos? ¿Acaso no querrías que todo el mundo parara y se uniera para frenarlo? ¿Qué está pasando con la humanidad? ¿Tan difícil es ver la injusticia que vive a diario el pueblo palestino? ¿Acaso podemos dormir de noche sabiendo que hay familias enteras borradas del mapa sin ninguna justificación? Mientras el pueblo palestino siga demostrando su resiliencia y su voluntad de recuperar sus tierras robadas, desde Voces por Palestina seguiremos saliendo a las calles para alzar la voz y no pararemos hasta que Palestina sea libre desde el río hasta el mar. ¡Basta ya de muertes inocentes! Queremos un alto el fuego permanente y fin a la ocupación. ¡Viva Palestina libre! ¡Viva! ¡Viva Palestina libre! ¡Viva! ¡Viva Palestina libre! ¡Viva! Gracias. Por primer lugar, quiero dar las gracias por haberme accedido a ese espacio. Gracias a todos los grupos que han organizado y siguen organizando las movilizaciones en Valencia. Es un momento emocionante para mí. Hablo como ciudadano israelí, disidente, opositora al régimen de apartheid sionista, activista desde más de 3 décadas por los derechos del pueblo palestino. Somos pocos, muy pocos, israelíes judíos que nos oponemos profundamente al régimen sionista y al proyecto racista, fascista que se ha establecido en Palestina. Tan pocos somos que tenemos claro que es necesaria la constante y amplia presión internacional para proteger al pueblo palestino de la continua desposición, expulsión, represión y, por último, de un atroz genocidio. Y también para liberarnos y salvarnos del oscuro futuro que nos ofrecen nuestros gobernantes. Formo parte de varios colectivos de ciudadanos israelíes que ruegan una presión internacional para detener el genocidio, incluidos un embargo militar, la cancelación de acuerdos, el cierre de embajadas, toda presión posible. Todo es necesario. Si se logra un alto el fuego, será el resultado de la presión continua de la gente como vosotros, de la gente de todo el mundo,
que salió a las calles, escribió peticiones, publicó información exigiendo a los políticos, a los gobiernos y a otras instituciones que tomen medidas y presionen a Israel. Les estamos agradecidos. La presión internacional funciona. Hay que seguir. ¡Muchas gracias! Espero que los supervivientes en Gaza podrán recuperar el aliento, tener acceso a agua y alimentos, y que los heridos y los enfermeros podrán recibir una atención médica. Pero el silencio posguerra será escalofriante. Gaza es ahora un campo de escombros. Hará falta mucha más insistencia y presión por parte de la comunidad internacional para que los palestinos reciban el apoyo y la ayuda que requieren ahora, para que sean liberados todos los prisioneros palestinos y los desaparecidos, y no solo los que se van a canjear por los rehenes israelíes. El Estado de Israel seguirá siendo un apartheid. El gobierno de Israel seguirá siendo dirigido por criminales de guerra, racistas, violentos. Los palestinos seguirán sufriendo una limpieza étnica y una represión constante. Por nuestra parte, seguiremos exigiendo que los criminales de guerra no queden impunes por sus crímenes y seguiremos esforzándonos para construir una nueva realidad en Palestina. Un futuro justo y seguro para todos los que viven entre el río Jordán y el Mediterráneo. Solo se puede lograr mediante la igualdad, la justicia y las reparaciones por las continuas graves injusticias cometidas desde la creación del Estado de Israel. Hará falta una presión constante durante muchos años, así que no lo dejéis, para lograr justicia, para desmantelar el régimen de apartheid y para poder construir una alternativa que trate a todas las personas por igual y ofrece justicia, protección y libertad para todos. Apoyamos a nuestros hermanos y hermanas palestinos en su lucha por la libertad, la justicia y la igualdad. ¡Viva Palestina libre! Viva! La infiltració, com ja sabeu, hem sigut afectades totes d'una i altra manera, així que anem a llegir el que ens tenen que diure. Bon dia a totes i visca Palestina lliure. El 13 de febrer de 2023 es va publicar un reportatge d'investigació en el qual es descobria que un agent del Cos Nacional de Policia s'havia infiltrat durant 2 anys en el moviment popular i antifeixista de València. Una infiltració que no respon a cap investigació judicial i no ve autoritzada per cap jutge. Unes pràctiques sistemàtiques d'instrumentalització de les vides de les persones militants que tenen uns impactes molt greus, que són tortura, són violència policial i violència institucional. Dijous varen presentar una querella criminal contra Ramon i contra els màxims responsables d'aquesta infiltració. I diumenge ha eixit el documental Infiltrats, en què s'evidencia la falta d'escrúpols i de qualsevol tipus de límits morals ni legals. Avui volem aprofitar aquest espai per repetir que no tindran el nostre silenci. No hi haurà reparació fins que no hi hagi justícia. Exigim responsabilitats a Gran de Marlaska, al Ministeri d'Interior i a tota l'estructura policial que una vegada més han sobrepassat els límits propis d'un estat que es diu democràtic. Denunciem que aquesta ha sigut una estratègia de persecució policial dels moviments socials que segueix un patró evident de violència patriarcal. S'han utilitzat mecanismes de control com la manipulació, l'engany i les relacions afectives per instrumentalitzar a les persones. Condemnem la criminalització de la militància organitzada i dels espais comunitaris per part dels cossos policials. I denunciem tots els eixos de violència i opressió que fa servir l'Estat com a eines de repressió col·lectiva. Esta infiltració no ha estat un cas aïllat, sinó que respon a una estratègia de persecució policial d'Estat i criminalització del moviment polític.
A banda de Ramon, 3 infiltracions més han sigut descobertes per la directa als Països Catalans i 5 casos d'infiltració a Madrid, segons ha investigat El Salto. Són pràctiques que es continuen de la dictadura, quan l'activitat política, les associacions i les assemblees eren il·legals. Així pareix que aquell règim no s'ha terminat. Parlem de que a 2022 no s'han deixat d'emprar estratègies de control i persecució que es gastaven al franquisme. Us convidem a totes les persones que esteu ací a que sentiu esta ràbia com vostra, a informar-vos, a veure el programa de TV3 i a llegir els reportatges de La Directa i El Salto. Si alguna cosa m'ha après estos 2 anys és que és molt important aprendre que és l'Estat qui s'ha introduït en les nostres vides per fer ús del seu poder i aconseguir informació per mitjà d'uns mecanismes que no hauria d'utilitzar un Estat suposadament democràtic. Esta infiltració ens afecta a totes, perquè posa en evidència fins on pot arribar el sistema i les seues estratègies de vigilància i control sense consentiment i amb absoluta impunitat. No deixarem de participar en totes les estratègies d'assenyalament i denúncia d'aquestes infiltracions, ja que són un mecanisme de tortura i, per tant, una absoluta violació dels drets humans. I aquestes accions les volem i les necessitem fer amb totes vosaltres, perquè només juntes podem fer-los front. Amb tot, volem mostrar una vegada més el nostre màxim suport a totes les persones, espais i col·lectius afectats per les infiltracions policials, especialment a les nostres properes de Barcelona, Girona, Madrid i Regne Unit. Fora policies dels nostres barris i fora Israel de la nostra benvolguda Palestina. Gràcies.